La Fortuna no somriu al Club Hoquei Vila-seca amb dos empats i dues derrotes en l'inici d'una nova temporada a la màxima categoria de Catalunya. La direcció esportiva va confeccionar un grup d'elevat nivell i experiència contrastada, però aquí no hi ha res escrit. L'atzar, els detalls i els aspectes extraesportius, com la polèmica per l'alineació indeguda el dia de l'empat contra el Manlleu B, han jugat en contra dels interessos d'uns vilassecans que pretenen aprofitar l'aturada de la Nacional Catalana d'aquests dies per netejar la ment de preocupacions. Yo creo que nos va a sentar bien en el aspecto que creo que estamos saturados, un poco frustrados por temas externos y creo que va a venir bien para corregir cosas, para poder ver el vídeo tranquilamente y ser más competitivos el siguiente partido. Yo creo que vendrá bien por eso. El canvi a la banqueta requereix temps i el conjunt del vestidor també per adaptar-se a l'actual filosofia de treball. Almenys de moment ningú dubta que la tendència es capgirarà. Yo la espero pronto, la espero pronto y creo que lo que tú dices, hay trabajo, hay equipo, hay plantilla, hay individualidades que tienen que haber. Nos falta factor un poquito de suerte que entre la bolita. La competició tornarà el divendres 5 de novembre i un altre cop a casa contra el Malgrat, tercer per sota amb 3 punts, un més que el Vila-seca.